Bona tarda i gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Sabem que s'acosten exàmens, així que us estem molt agraïdes de que ens hagueu vingut a escoltar. Som la Mar i la Núria i avui us venim a presentar l'exposició Escoles d'altres mons que vam anar a veure a Torelló. Aquesta exposició és de Quim Manresa i en ella trobem fotografies d'aquest estil en blanc i negre amb un caire social molt, molt important. Quim Manresa és un fotoperiodista que és conegut a nivell internacional i que ha guanyat múltiples premis. L'exposició és totalment gratuïta i estava exposada entre novembre i desembre de l'any passat i compta amb el suport de la Diputació de Barcelona i des del 2006 ha estat exposada a més de 80 municipis de Catalunya. Començarem l'exposició demanant la vostra participació i és que ens agradaria que aixequéssiu la mà tots aquells que alguna vegada us hagueu queixat de la vostra escola, institut o universitat. Jo mateixa i la Mar som les primeres en aixecar el braç, ja que mil vegades ens hem queixat de que la impressora no funciona, els llibres no ens agraden, els professors no expliquen bé, o de que fa calor o fred a l'aula. I realment, com veiem en aquestes fotografies, no tenim cap mena de dret a queixar-nos, ja que nosaltres realment tenim tots els recursos necessaris per tenir una bona educació i per tant un bon desenvolupament. I en canvi, hi ha països, com els que explicarà després la Mar, que no tenen tan sols ni llibres ni aules. L'exposició és un projecte educatiu que el que vol és sensibilitzar la població sobre el dret a l'educació i les desigualtats socials. En ella, en aquesta exposició, trobem 50 fotografies fetes en més de 30 països pobres diferents i es veuen reflexades alumnes, mestres i aules, escoles de tot el món. Per una banda, el que vol Quim Manresa és que l'espectador faci una reflexió sobre el dret a l'educació i per altra banda vol fer un homenatge a tots aquells mestres que treballen en condicions molt difícils arreu del món. Vam trobar unes dades mentre buscàvem informació per fer el treball i és que avui dia, al segle XXI, més de 1.000 milions de persones continuen sense saber llegir ni escriure, són analfabetes. I que aquest problema tindria una fàcil solució si els països rics arreu del món destinessin el que equivaldria 6 dies del pressupost anual que destinen en comprar armament i només amb aquests diners s'erradicaria el que és el problema de no saber escriure i llegir. L'exposició, doncs, el que vol és conscienciar a la població sobre el dret que té tothom a rebre una bona educació, ja que l'educació és el motor principal per tenir un bon desenvolupament i sense aquesta educació no es pot erradicar el que són els problemes aquests de desigualtat. Per això mateix nosaltres vam triar aquesta exposició i és que ens va semblar molt interessant el tema aquest de l'educació com a motor principal per al desenvolupament i per lluitar contra les desigualtats, perquè ho hem estat estudiant a l'assignatura de canvis amb la Verònica. I a més va ser un tema que tots ens vam implicar molt i que ens va agradar, així que ens va semblar que seria un tema proper que ens podria interessar a tots. Ara parlarem del que és l'espai on vam anar a veure l'exposició. Aquesta exposició estava a la Biblioteca dels Rius de Torelló. Torelló és un municipi d'aquí Osona que està situat al nord i que és molt conegut per al Carnaval de Terrandins. Suposo que alguns de vosaltres ja coneixereu. De fora l'edifici és de color salmó, és bastant antic i està situat al centre de la població, en una plaça, la plaça Vella. De dintre, diguem, té com forma de X, això són els plànols, i centra per la part aquesta d'aquí. Tot això hi trobem estanteries de color de fusta, després veurem una fotografia. A la part central tenim les taules de la bibliotecària i en aquesta part d'aquí trobem l'exposició. Llavors també cal dir que té un altell petitó on es troben més llibres i més sales de treball. A l'interior l'exposició estava posada en plafons blancs i trobàvem fotografies tant per davant com per darrere, tenia forma de U. I com veiem té molts vidres, per tant té molta llum natural. De dintre té taules i sofàs per estudiar i també moltes estanteries plenes de llibres amb els sostres molt alts. La Mar ara ens explicarà a fons les fotografies que més interessants han trobat. La primera, de Estípulas, de Nicaragua, veiem que el rol del qui podrà assistir a una educació escolar és escollit per la família i els altres membres faran de cada casa vetllar pels petits. A Manila, Filipines, veiem aquí una imatge de nens somrient, però darrere aquests somriures s'amaga la dura realitat, i és que aquesta escola està situada enmig d'un dels famers més grans del món, que és on hi ha els fems, i per tant és un focus de propagació de malalties. A Copan, a Hondures,
veiem que, bueno, en la mirada d'aquests nens s'hi amaga la desesperació i la desnutrició, que són dos elements que limiten la capacitat de concentració i, per tant, limiten la capacitat d'aprenentatge d'aquests nens. El Salvador, com en molts d'altres països, es rep part de l'alimentació, o tota, a través de programes de solidarització a les escoles. Per tant, podríem dir que molts dels alumnes que estan en aquesta classe, la seva assistència està motivada per aquest fet, ja que possiblement anar a l'escola és la seva única font d'alimentació. A Ramallah, a Palestina, veiem una escola devastada per la guerra i on en lloc d'haver-hi una taula pel professor i pupitres pels alumnes, hi ha l'esquelet d'un tanc. A la bahia de Long, de Vietnam, aquest edifici que veiem aquí és una escola i està situada enmig de milers d'illes i, per tant, a causa de les dificultats de transport, hi ha una alta taxa d'analfabetisme. A Moçambic, Maputo, com en molts altres països i com molts altres nens, aquest nen ha de recórrer cada dia 10 quilòmetres per arribar a l'escola. També veiem que està abraçant un llibre com si fos un tresor. I bueno, aquí el fotògraf, el Quim Manresa, quan va fer la foto, li va demanar, és a dir, li va oferir de canviar-li la seva càmera de fotos per al seu llibre. Però el nen s'hi va negar. Li va dir que d'aquí uns anys, i gràcies a l'escola, ell es podria comprar una càmera de fotos millor de la que tenia ell. I a gener, a Mali, veiem que a vegades la voluntat i el desig d'estudiar va per sobre de les condicions adequades d'impartir les classes. Tot i així, els nens a vegades veuran frustrades les seves ganes d'estudiar, per exemple, en casos de pluja o d'excés de calor. Per acabar, volem citar Rises Kapuscinski, que és una de les cites que estava en l'exposició de Quim Manresa, i diu: "No fa gaire vaig viatjar per nombrosos pobles pobres d'Etiòpia i els nens que vaig trobar no demanaven diners, ni tan sols pa, em demanaven un llapis, perquè volien anar a l'escola i no tenien amb què escriure." Bé, finalment, comentar-vos que la informació l'hem tret de la Diputació, de la web de la Diputació de Barcelona i de la pàgina web de la Biblioteca de Torelló. I bé, fins aquí la nostra intervenció. Gràcies. Si teniu algun dubte, aquí estem per respondre. Gràcies.